La permanent de l'executiva comarcal del PSD-PSOE de la Costera de la Canal de Navarrés, en la seva reunió del dilluns passat, vol fer públic la condena als actes vandàlics produïts en el municipi de Torrella, de la mateixa manera que mostrem tot el nostre suport a la gestió del seu alcalde, Paco Moreno, company de l'executiva comarcal. D'esta manera, vull reclamar i demanar a la delegació del govern que posi els mitjans necessaris i que doni les ordres oportunes a tots els cossos de seguretat de l'Estat per a que aquests actes no es tornin a produir.